aquesta cançoneta avui ha fet molt feliços a moltes persones. El número 26.590 ha estat premiat amb la grossa de Nadal i s'ha venut a Tarragona, Salamanca, Alacant, Barcelona, Múrcia, Madrid i Sevilla. Enguany no s'ha fet esperar i s'ha cantat només 8 minuts després de començar el sorteig. Bon dia, el primer premi ha passat de llarg de les Illes, però a Eivissa i Mallorca se n'han duit un petit pessic amb els cinquens. L'alegria ha estat màxima en aquesta administració de Loteria de Vila. Més d'un milió d'euros han repartit en 190 dècim del número 6.293. Un altre cinquè premi, el 81.610, s'ha venut a Sant Josep, a Santa Eulària i a Sant Antoni. I també ha hagut celebracions a Mallorca. Tres cinquens premis s'han repartit a Palma, Consell i Manacor. Els números premiats han estat el 6.293, el 66.212 i el 74.770. I la festa ha estat grossa en aquesta administració de Loteria de Madrid. El primer premi, amb un import de 4 milions d'euros la sèrie i 400.000 euros el dècim, ha estat molt repartit. El número afortunat, recorda molt, ha estat el 26.690. Bé, i això que ara veureu ha passat aquesta matinada al barri palmesà de Sindioteria. Un autobús de l'EMT s'ha calat poc després de les 3 de la matinada. A bord hi havia el conductor i un passatger, i tots dos han sortit il·lesos. L'incendi ha afectat 6 cotxes que havia aparcat just de vora. Segons fonts de l'Ajuntament, el bus tenia 18 anys i havia passat totes les revisions. El vehicle cobria la línia nocturna entre Germans Escales i Sindioteria. Esperes de més de 3 hores al mostrador d'Ibèria de l'aeroport de Sant Joan per mor de la cancel·lació d'un vol d'Ibèria que havia de sortir avui cap a Madrid. L'aerolínia els proposa viatjar el més prest possible, a les 10 del vespre de la nit de Nadal. També hi ha hagut problemes a l'aeroport de Menorca. Dos vols de Vueling, amb origen i destinació a Barcelona, s'han cancel·lat per mor del vent. I problemes també a les connexions marítimes amb Menorca. El port exterior de Ciutadella continua tancat i s'han cancel·lat les rutes previstes entre Alcúdia i Barcelona, i el vaixell Martín Soler s'ha hagut de traslladar al port de Mont. Les ones a la costa menorquina han superat els 8 metres i s'han registrat ràfegues de vent de fins a 100 km per hora. El temporal ha causat nombrosos desperfectes a diversos punts de l'illa de Mallorca.